Bona vesprada. Benvinguts i benvingudes a un nou concert didàctic de Safasison Orquestra. Aquesta vegada amb la música de las nuestras fiestas on consemar canciones, tradiciones i costums de la nostre poble. Per favor, vos demanem que tingueu els mòbils en silenci i que respecteu els companys i companyes que estan a l'escenari. Evitem parlar o cridar en meitat de les actuacions. Obriu molt els ulls i les orelles que comencem. Al nostre poble es celebren les festes al mes d'agost. Hi ha un dia molt especial en el que els veïns i veïnes de Xixona trauem els vestits tradicionals per a ballar totes junts a la plaça. És el dia de la dansa. Amb el mocador, gipó, calces, espardenyes, falda i ventall, els balladors i balladores fan un ball en filera per tot el carrer, acompanyats de la colla de dolçainers, els arreplegats. Els alumnes de primer vos interpreten la dansa amb culleres. Esteu atents i atentes, meitat cançó podeu tenir una xicoteta sorpresa.
A tota festa del poble hi ha d'haver una desfilada. Per a desfilar es va crear una música que es diu passodoble. Com el seu nom indica, el pas és més ràpid que el normal, justament el doble. Al principi s'utilitzava per desfilades militars, després era un típic ball de parella quan la gent ballava agafat. Els alumnes de segon van a tocar el passo doble més conegut del món, Paquito el Chocolatero. Aquesta cançó es va fer en 1937, vamos, que té quasi 100 anys. El seu autor, Gustavo Pascual Falcó, li la va dedicar al seu cunyat que feia xocolata, d'ahir el nom. És el passo doble que més es toca i és tan famós que fins i tot Kina Àfrica va fer una versió que va fer que la cançó creada a Cocentaina donara la volta al món, arribant fins a Estats Units o a Japó. Demanem als alumnes de segon que pugen per poder tocar-lo. Continuem amb danses tradicionals. Sabeu que a Xixona hi ha un grup que vos pot ensenyar a ballar els balls típics. Són el grup de danses de Xixona i es reuneixen els divendres per ballar
Aquest grup es va formar al 1942 i encara que va estar uns anys sense gent que poguera ballar, va tornar a aparèixer al 2007. Avui els companys i companyes de tercer i quart vos interpretaran les seguidilletes de la sarga. Faran una percussió especial. El ritme de panaderes, aquest ritme s'anomena així perquè es feia amb les mans al mateix temps que s'amassava la farina. Per a fer pa, la gent cantava i feia percussió per no estar avorrits mentre feien la massa. Com no tenim taula per a fer pa, gastarem poals. En aquesta ocasió anem a presentar-vos la batucada Giraboix. Aquest grup instrumental ens porta els ritmes brasilers als nostres carrers. Segur que els has vist a la cavalgada dels Reis d'Orient, carnestoltes i festes populars dels barris. A la nostra escola també les batucades són importants, sobretot quan arriba Carnestoltes on els alumnes de sisè interpreten ritmes i canten cançons per presentar-nos. Les consignes que ens ha dit Carnestoltes i que no solen agradar molt a la Quaresma. La classe de quart va interpretar Ready to Samba, una batucada en la que és molt important mantenir l'atenció per a fer els canvis de ritme. Esteu preparats? Comencem!
Amb tot i totes, el grup Safa Xixón Orquestra, alumnat de 5è i 6è que, amb molta il·lusió, esforç i treball, van a interpretar totes les cançons que hem treballat aquest curs. Primer de tot, anem a compartir una peça de Pink que s'ha convertit en una de les nostres tradicions més conegudes, la dansa de les canyes. Al principi, cada curs escolar, l'alumnat de segon d'ESO buscava cançó per a crear el ball de les canyes. Un any va arribar la cançó de Pink i va agradar tant que es va quedar com a la cançó oficial de Carnestoltes de la nostra escola. Amb tots vosaltres, So What de Pink.
no anem a deixar carnestoltes de costat. Després de la dansa de les canyes, hi ha altra cançó que ens fa fer pinya, al mateix temps que es diverteix els dies abans de la festa. És la preferida dels menús de l'escola i aquesta vegada anem a fer melodia, acompanyament i ritme amb aquesta nova versió. Per favor, si canteu no aneu a pressa. Parlem de la coneguda Mi Caballo. Altra tradició i festa molt important al nostre poble és el correfoc. Es celebra al voltant del 15 d'agost, com a anticipi a les festes de moros i cristians. En ella, persones vestits de dimonis amb petards, molt de foc i espurnes il·luminen els carrers de Xixona mentre la gent balla, salta i corre. La colla Replegats interpreta aquesta cançó, que té un origen medieval. Això vol dir que té més de 500 anys d'antiguitat. Parlem de Escrosula Marasula.
Per acabar el concert no podia faltar la música de la festa més coneguda a la nostra població, els moros i cristians. Tan important és que es celebra 2 vegades a l'any. Això és perquè al fer-se a l'agost, les persones que tenen negoci de gelat no poden venir a participar, així que ho feien a febrer. Però com solia fer molt de fred o mal temps, ara es fa a octubre. Anem a interpretar una marxa mora, als berbers, creada per José Pérez Vilaplana. Està dedicada a la fila Els berbers de Cocentaina. El ritme dels timbals i el pas lent és el que la caracteritza. Amb aquesta cançó acabem el concert i així que esperem un fort aplaudiment al final.
Pensàveu que havíem acabat. Si sempre hi ha un bis, avui anem a fer una cançó de comiat. No sabem si heu vist la pel·lícula Los chicos del coro. Aquesta pel·lícula, un mestre arriba nou a una escola i decideix crear un cor amb els seus alumnes. La cançó de Chef Volant, també coneguda com Els avions de paper, és part molt important de la pel·lícula. Tranquils, que no farem spoiler. Per poder fer-la correctament, demanem ajuda als alumnes de primer, segon, tercer i quart. Per favor, pugeu a l'escenari.